l'aigua no cal dir, els pagesos que hagin centrat el tema de l'aigua, els sous solidaris, etc. I l'altre dia li responia a un periodista de Barcelona que em va trucar i li explica'm per què la gent del món rural acaba sent tan insolidària. I que jo estava en una finca al Blancafort i li vaig dir, mira, a 1 quilòmetre tinc una línia d'alta tensió de 450.000 volts i que és aquella que Girona no vol. I que a l'altra punta del poble, a 2 quilòmetres, en tinc una altra de 450.000 volts. Dic, aquesta electricitat se'n va tota cap a la zona metropolitana de Barcelona. El seu origen, diu, és Escó, que per cert està perdent últimament com un cistell. Dic, a la Serra del Tallat tinc tota una sèrie d'aerogeneradors, a més tenen una línia d'evacuació que també passa per una de la finca, de 250 volts, que una sèrie de pagesos tenim el Tribunal d'Expropiació perquè no estem d'acord amb les condicions que s'ha fet tot plegat, i va alimentar una subestació del TGV, i TGV que per cert si jo vull agafar tinc una hora per anar-lo a buscar, i tren que per cert de Madrid a Barcelona està en 2 hores i mitja. Si jo vull desplaçar-me a Barcelona en tren he d'anar amb un any, per sort passarà a l'hora que ell vulgui, no pas quan està estipulat, que segurament tardaré no menys de 2 hores. Fa 2 anys al meu poble no hi havia cobertura de mòbil. A la televisió digital terrestre alguns hi són encara a Guerra de les Galàxies. La banda ampla algú et pregunta què és, perquè ja és difícil connectar-te a internet. Doncs home, mira si som insolidaris. Tot i que ja ha passat un any des que iniciarem la campanya Gent del Camp, aturem l'ofensiva del ciment, aquesta no acaba aquí. Aquesta experiència ha servit per crear un discurs i unes bases a partir de les quals treballar i afrontar els importants reptes que ara ens presenten. El Pla Territorial del Camp i les conseqüències que aquest portarà continuaran sent eixos principals del nostre treball a nivell local i de vegueria. Hem pres aquest compromís i l'hem d'aprofundir, col·laborant amb la resta d'agents del camp amb qui compartim una visió alternativa al model continuista vigent. Desde que el mundo es mundo, mundo de hombres, siempre ha sido lo mismo. Jueguen con la vida, siempre ha sido lo mismo. Siempre será lo mismo. Jueguen con la vida, siempre ha sido lo mismo. Siempre será lo mismo. Paral·lelament a la realització de la campanya Gent del Camp, aturem l'ofensiva del ciment, les assemblees i el treball de la coordinadora de l'AIC, així com l'empenta de persones d'arreu dels pobles i comarques on hi havia hagut una tradició organitzativa, han fet possible l'aparició de nous col·lectius que han apostat decididament pel discurs d'alliberament nacional i transformació social. La vida són 2 dies, cedir-la o lluitar-la, tu tries, t'arrossegues o somies. La vida són 2 dies, cedir-la o lluitar-la, tu tries, t'arrossegues o somies. Ha costat acceptar-ho, però no hi ha drecera. Podem trencar la filera i no passar a parlar-ho. Parlar-ho necessari per trobar la manera. Si no surt a la primera, tornem a intentar-ho. Em desespero, perquè el món és avorrit. Passes de mi, passo de tu i tothom tranquil, però aquest any tenim un bon propòsit. Com les coses importants està a la nevera en un pòst-it. Diu, no s'avança si no s'arrisca. Visca les que pesquen trumfos, sense cartes a la brisca. Confús i l'objectiu a la vista. Visca les que lluiten amb ancestros i amb els vistos. No tenim por de la caiguda ni del cop, sinó de la responsabilitat de perdre l'oportunitat que aquesta nit ens brinda l'ocasió. Sabem que només entre totes ho farem tot. Que acabi la prehistòria, l'explotació de l'home per l'home escòria en coma, que extén la proclama de la vaga il·legal i ho fa amb diner públic, amb un tríptic infame i la mentida es desparrama. Però el model de referència del futur trenca l'absurd mur que absurdament fins ara ens separava. Moviments socials, estudiants i classe obrera sense por d'atur. L'aparició del col·lectiu independentista del Priorat, que agrupa persones de diferents pobles d'aquesta comarca. L'estructuració de nuclis del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans a Reus, Tarragona, el Morell i la Selva del Camp, posant de manifest l'èxit del procés de confluència recent dels 2 sindicals estudiantils que treballaven en el marc de l'esquerra independentista. L'empenta de l'Assemblea de Joves del Pla i de l'Assemblea de Joves de la Selva del Camp. La creació del Casal Popular Nomen Mestre. L'aparició de la CUP de Reus i el nucli de suport de la CUP de Tarragona. Tot plegat
posa de manifest el bon moment que viu l'esquerra independentista a les nostres comarques. Aquest creixement s'ha posat en evidència aquest darrer any als nostres carrers. La manifestació de l'11 de setembre, la del 1 de maig, la solidaritat amb les persones que cremaren fotografies del monarca espanyol, amb en Franqui de Terrassa i amb les preses polítiques. Són algunes de les mostres d'aquesta força que va creixent. Una força que l'EIC ha de consolidar com a eina de coordinació territorial. Un cop més, hem demostrat que al camp tenim força de reacció i de treball per quan es produeixen conflictes a nivell nacional, alguns dels quals hem pogut convertir en petites victòries. Però alhora es posa en evidència la necessitat de continuar teixint xarxa, aprofundir en aquest treball que portem fent des de fa un any i seguir provocant el creixement de l'esquerra independentista a les nostres comarques. Només amb l'esforç constant i inesgotable això serà possible. Per aquest motiu, l'EIC pren el compromís de participar en el debat a nivell nacional d'estructuració de l'esquerra independentista, com a coordinadora territorial i mitjançant les organitzacions nacionals que hi participen a nivell local i de vegueria. Per aquest motiu, realitzem el proper 19 de juliol la segona edició de l'Escola d'Estiu, a la Vilella Baixa. Per aquest motiu, al setembre iniciem la campanya 300 anys d'ocupació, 300 anys de resistència. Per aquest motiu, és més imprescindible que mai que el compromís que prenguérem fa un any segueixi consolidant-se i creixent, perquè només des de la base, des del treball del dia a dia, serà possible la consecució d'un procés d'alliberament nacional i de transformació social.